Hola, mireu, fem aquest tutorial per explicar com funciona i com s'ha d'instal·lar l'aula virtual de Santillana per cicle inicial. Primer de tot entrem a Google, entrem a l'aula virtual Santillana i posem descarregar. Li donem a la primera opció, descarregar aula virtual Santillana. I aquí a baix ens sortiran les diverses opcions. No? Doncs si ho estem fent des d'un iPad o des d'un Mac, tenim l'opció d'Apple, per Android, des d'alguna tablet Android. Val? Si la volem tenir online, però recomanem poder descarregar l'aplicació per així poder descarregar-se els llibres i que els nens i nenes puguin accedir fàcilment ells sols. És en el cas de Windows, descarreguem aquí. Un cop la tenim aquí baix descarregada, amb un document comprimit, seleccionem aquí per obrir l'aplicació i poder-la descarregar. La instal·lem com qualsevol altra instal·lació, acceptem els termes d'acord, la posem on vulguem, a l'escriptori en aquest cas. Un cop la tenim instal·lada, ens sortirà l'opció del mes per afegir el nostre usuari i crear un usuari per cada alumne. A l'entrar aquí, seleccionem l'idioma i escrivim el número de llicència que heu rebut en un correu amb els guions incorporats. Afegim també la contrasenya, tenint en compte que és important les majúscules i les minúscules. Acceptem. Això seria per entrar a la llicència. Ara creem el nom del nostre usuari. Jo poso directament alumne 01 i de contrasenya escric el mateix, ja que és provisional. Aquí podeu escriure el nom del vostre fill o filla i aquí una contrasenya que també ells sàpiguen per poder entrar sols. Al carregar les dades ens han de sortir els llibres que tenim amb Santillana. No? En el cas de segon, doncs aquí ens sortirà un número 2 i en el cas de primer, com surt aquí, el número 1. Sí? Per poder descarregar els llibres hem d'entrar llibre per llibre, seleccionar descarregar i seleccionem aquí unitats descarregades i objectes digitals. Ho seleccionem tot i li donem a actualitzar llibre. Quan tingueu tots els llibres descarregats, podreu linkar amb el grup de la vostra classe. És a dir, anem a la part de grups, afegint grup, i aquí ens demana un codi. Que nosaltres, després d'enviar-vos la llicència que us hauríem enviat per crear l'usuari, amb l'usuari i la contrasenya, necessitaríeu també aquest codi que nosaltres us enviarem també perquè podeu afegir-vos al grup de la vostra classe. Nosaltres col·loquem el codi, també tenint en compte les majúscules i les minúscules. Li donem a guardar i hem entrat al grup de la classe, en aquest cas de primer A, els superherois i heroïnes. D'aquesta manera, els mestres podem veure també les feines que estan fent els alumnes i veure una miqueta el seguiment. Sí? Un cop vosaltres esteu aquí dins aquest grup, val? Quan aneu a llibreria, per exemple, entreu en un llibre, en aquest cas, jo estic entrant online ara perquè sigui més ràpid
i veieu que aquí teniu tot el llibre. Val? Quines activitats hauran de realitzar? Doncs la majoria de, aquí hi ha algunes activitats, per exemple, de comunicació oral, que es poden fer de manera oral amb els vídeos i àudios que tenim aquí, que els podeu linkar i fer els àudios i escoltar de les feines que nosaltres us indiquem en els correus. I a la caixeta blava de dalt de la dreta, és aquí també on hi ha de cada apartat del llibre, en aquest cas de català, totes les activitats que nosaltres us podem anar oferint i anar dient quina tocaria cada setmana perquè poguéssiu anar fent. Sí? Aquí en el cas de sons i lletres, doncs, per exemple, hi ha diverses activitats proposades sobre les lletres, els sons que hem estat treballant i altres sons nous que poden treballar de manera online els vostres fills i filles, i nosaltres, a través del grup que hem creat, podem veure les feines que han realitzat.